Ibai, que presenta avui amb Teresa Gimpera i Albert Tom Així és la vida, que seria la única biografia oficial de Teresa Gimpera, podríem dir-ho així, no? Sí, la seva, els seus records, la seva vida, les seves vivències, una mica doncs, allò que ella ha volgut rescatar de la seva vida i que ha tingut la generositat d'explicar-ho a qui vulgui llegir-ho. Clar, o sigui, ara només tinc 5 minuts amb tu, amb tots els temes que hi ha, una persona que segons IMDB ha fet 111 pel·lícules, m'encanta aquest número tan rodó, no sé si és una errada de IMDB. Que són més de 111, té més de 150 pel·lícules, o sigui que a IMDB en deuen faltar, perquè bé, ell pensa que hi havia anys que ella feia 6, 7, 8 pel·lícules en un any, cosa que està ràpid dita. L'any 63 té com 8 o no? 73 té com 8 o no? Exacte, exacte, vull dir que eren anys d'una activitat frenètica. A mi m'interessa el punt de vista sobre el qual tu escrius el llibre, perquè és una persona que, com heu anat dient a la presentació, té diverses vides. Vull dir, era una feminista als anys 70, ha estat una superestrella de Hollywood, després, i per la faceta que jo més la conec, té una agència de models i d'actors que dona ens dona treball a algunes persones, i llavors, clar, què és Teresa Gimpera? Moltes vides. Teresa Gimpera són moltes vides viscudes intensament. La vida de model, la vida de publicitat, la vida de cinema, la vida d'empresària obrint un restaurant, canviant de vida completament, la vida d'obrir una agència de models, la vida de mare, la vida de dona, la vida de... Buf, moltes vides per explicar en un llibre. És d'aquelles persones, una mica, com serien, jo què sé, potser Maradona o el Che o aquells grans noms, que quan els sent una persona que sap qui són, impacten molt. Vull dir, jo amb 16 anys, quan vaig entrar a l'agència de Gimpera, no sabia qui era, però quan li vaig explicar a la meva àvia, o sigui, se li va ficar la cara doncs, com si parlés de Marilyn Monroe, saps el que et vull dir? És com... Yeah. Bueno, és que pensa, clar, la Gimpera durant uns anys era, li deien la xica de la tele, perquè posaves la tele i sortia ella, en un anunci, en una pel·lícula, en un programa, el que fos, no? Per tant, era una estrella total. Tu que t'agrada tant el cine i que sobretot et dediques a fer crítica de cine, clar, amb una persona que, com comentàvem a la presentació, com comentàveu, ha estat amb Hitchcock, ha fet amb Víctor Erice L'Espíritu de la Colmena, que potser és una de les millors pel·lícules d'aquest país, i que ha treballat amb Vittorio De Sica, és que, clar, tu us haver passat genial. Ha sigut maco fer el llibre i, sobretot, entendre tota la dimensió de la dona que és, no? I de les seves múltiples facetes, i de que ha sigut lliure, una dona lliure, totes les seves, diguéssim, lligams, els seus nusos que ha hagut de desfer, però una dona fantàstica, sí. Tinc temps a dues últimes ràpides? Val. La primera, si haguessis de destacar només una cosa de la Teresa Gimpera, ja poder ser una cosa menys coneguda, diguem-ho així, o sigui, alguna cosa que no sigui tan vista, tu què creus, sobretot a nivell humà, tu que has anat a casa seva a parlar, què destacaries d'ella? Jo destacaria de la Teresa Gimpera la simpatia, la capacitat d'estimació sense condicions i l'atreviment, sobretot l'atreviment d'atrevir-se a fer tantes coses sense demanar permís. I en època de dificultats, de manca de llibertat, o sigui que això, l'atreviment sobretot. I la última, que no és tant de llibres més d'actualitat, si creus que no l'has de contestar cap problema, jo et diré només tres paraules, que és Carla Simón, Berlinale, Alcarràs, és com un boom tot això, no? Fantàstic, fantàstic, ha sigut... L'has vista? No, no l'he vist, no l'he vist, però segur que és una pel·lícula... Vaja, no sé, seria estrany que sigués decebedora i tot el... Diria que tot l'èxit que tingui i el reconeixement que tingui serà una molt bona notícia. Moltíssimes gràcies. No, a tu, gràcies. Sigue ardiendo Barcelona.